Em diuen que hem pogut establir comunicació amb el senyor Marcelí, que és una de les ànimes del programa del Toni. L'ànima. Senyor Marcelí, bona nit. No teniu vergonya, no teniu ni una mica de vergonya de despertar-me aquestes hores, que ja fa 2 hores i mitja que estava dormint, i no teniu perdó de Déu nostre senyor que baixi ara del cel ara mateix i us castigarà tots i aneu tots a l'infern. Vols fer el favor que la pesta d'anar a dormir? I Joan, a dormir ara mateix! Però a quina hora va dormir, vostè? A l'hora que es toca, quan s'acaba a les 9. Però si vostè ve tots els programes de la tele. No diguis mentides, que tu ets una enredona, i tu clapés otro que tal. I tu ets una mare, tu, un escurçonet. Escolti, vostè ha repassat totes les cadenes fins a altes hores de la nit, s'ho sap tot, se sap lo del Gran Hermano, lo del Supervivientes, lo de 8 TV, el que fan a la teletienda, a l'hipertienda, s'ho menja... Rocco, quina és la càmera, la dreta, l'esquerra? No entenc, el que trama, la dreta, l'esquerra, la vermella, qual és mi càmera? Aquesta. Amb vostè-ho. I només us diré una cosa, el que hauríeu de fer ara aquí a la tele avui, el que heu de fer és posar la bandera catalana, tocar els segadors i posar el Montilla, una foto del Montilla amb la família, com es feia antes. I a les 12 tothom a dormir. Això és el que hauria de fer. Senyor Marcelí, permeti'm una pregunta. Escolta'm, Jordi, només una cosa, posa'm a dir a la Nòria, posa'm els 4.000 euros que em toqui alguna coseta. Cada nit sapte, m'estic fins a les 2 del dematí intentant trucar i no hi ha manera que m'agafin. A veure si m'enxufes. Escolti, senyor Marcelí, digues, noi. com porta i suporta la popularitat? Quina? La seva? De què? Home, quan agafa un taxi, el taxista el reconeix. No coneix ningú, no, però no agafo taxis, jo vaig a peu. Va a peu? A peu amb el BX, encara tinc un BX que encara corre. Que són pensionistes. Un Citroën BX. Però que és un... Citroën! Ja va. Però que és un garrepa, vostè. Senyor Marcelí, a vostè li agrada la bicicleta? Guapa, tu sí que ets guapa. Tu, sort de tu aquest programa que feu, sort de tu, perquè si no, de veritat, no té cap mena de solta ni volta. I tu ets la luz de mi corazón. Ai, moltes gràcies, senyor. A veure, perquè a mi també em mereixen aquí les càmeres, eh? Que mereix molt Sí, perquè això s'ho mereix, que que no no vagi. farejada, nena. Escolti, vostè li agrada la bicicleta, senyor Marcelí? No gaire, no No soc gaire? ciclista, no soc de cicletes. Doncs anirem a fer la caminada a peu. Sí, dona, amb passejadeta. Exacte. Sí, podem anar doncs aquest dia al zoo. Anem al zoo. Ah, sí, Hi ha ja? molt de bèsties, tant a dins com a fora de les gàbies. Sí. Sempre és molt bonic el zoo. Doncs anem un dia al zoo i m'ho ensenya. Conforme, ja quedarem. I ens passa D'acord. així que ens va fent el telèfon. D'acord. Senyor Marcelí, abans, un moment, abans d'acomiadar-me, Digues. faci-li aquesta nit al Toni Clapés Què vols que li digui? aquella pregunta que mai li ha fet abans. A veure, aquell dia, Clapés, fa molts anys, això, que jo anava baixant per unes escales a Catalunya Ràdio, això, I tu venies pel darrere amb una mà estesa i corrents cap a la meva esquena, i jo, per sort, em vaig girar a temps i vaig evitar aquella mà. Exactament les teves intencions quines eren? Home, jo volia que cobrés l'assegurança, senyor Marcelí, i que s'estigués una època, una temporada a casa. Si podria ser, no sé, jo vaig pensar 6 mesos, un any, 2 anys, o 3, o cobrar, en aquest cas, la seva dona, l'assegurança de vida. Doncs mira, com que no en traurem l'aigua clara d'aquest assumpte, només ara que estem aquí en aquests moments a telèfon, he de donar una notícia que demà no cal que vagis a la ràdio ja, perquè no, el programa de la tarda són les tardes con el senyor Marcelino. Ja no cal que vinguis més. Tens un finiquito que t'espera. Però senyor Marcelí, però podem anar... Els altres podem anar, no? Podem venir nosaltres? No, vosaltres. Clar. Amb aquest cap pelat que portes. Home, però per favor, som amics seus, nosaltres som amics seus, no? Però el millor locutor de la història, Però amb qui Marcelí. farà? Escolti, perdoni una pregunta. A partir de demà amb qui compta vostè el programa? Oret Pinto?
Exacte, mira, ho dic el mago. La Lola. Sí, escolti, si necessita noves incorporacions pel programa, Exacte. doncs jo m'ho puc combinar, sap? A la tarda i llavors al vespre vinc cap aquí. I tant, nena, si t'espero un candelet, si ja tinc el teu telèfon. Molt bé, molt bé. Senyor Marcelí, moltes gràcies, Bueno, però per favor d'anar a dormir cada vegada tots Sí, ara anirem, ara anirem. D'aquí una estona anem a dormir. bandidos. Hem vist una tila. Vinga. Poca vergonyes. Vale. Més preguntes, Lorena. Mira, me tengo mi hermana Antoni i Antoni, què és el que més et treu de polleguera? Qui és el que més en treu de polleguera? Jo ho sé. Que sí? Doncs a veure. Bueno, quan vola un bolígraf com aquest, a l'estudi, vol dir que alguna cosa al Toni no li ha agradat. I cada dia, com a mínim, volen... Quants bolis cada dia? 3 o 4. Jo, la Casa Vic ens estima la Casa Vic, Vic Cristal, Vic Naranja, perquè és un camió de bolis cada I quan no hi dia. ha bolígrafs volen ampolles d'aigua. És a dir, quan un gag o una broma no surt com ha de sortir, i té tota la raó el Toni, doncs els bolis van, però com els fletxes. Xiu, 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 xiu. Directe, Una batalla terrible, sin duda alguna, de Hombre, Pedro, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas noches, Muy Pedro buenas Piqueras. noches. Tenemos una noticia de alcance de ¿Qué ha última pasado? ¿Qué ha hora. pasado? Una abuela muerto en la población de Torreblanca cuando ha estallado una estufa catalítica, sin duda alguna, una noticia terrible que ha dejado conmocionada a la población de Torreblanca. Seguiremos informando porque parece ser que hay miles de heridos y el edificio está a punto de derrumbarse. Vamos a sucar pan a los heridos. Es una información terrible que Vamos, ¿hay acabamos de alguna recibir. noticia más que quieras comentar en esta noche? Millares de catalanes están ahora mismo sumidos en una auténtica, en ese caso, peregrinación hacia el río Ebro para beber agua, porque realmente la sequía está acechando Cataluña de una forma terrible y están corriendo como auténticos beduines. Esto no es agua, esto es sifón o es Coca-Cola. Esto es sifón, sin duda alguna, porque el agua se ha agotado en Cataluña, los pantanos están secos. Y es una En Cataluña vamos a morir de sed, terrible. Vamos a morir de sed y va a haber unos incendios este verano terribles que van a acabar con toda la población. Vamos a morir todos. Escolta, aquest també era per ells dos, vale, que fan imitacions. Dius, us agrada el Chiqui Chiqui, la Carla? Fareu imitacions del Rodolfo Chiquilín. Rodolfo. Buenas tardes, buenas noches, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal? Estamos aquí, claro. Sí. ¿Qué es la música, el técnico de la música del Chiqui Chiqui? No, la música, bueno, alguien me pregunta algo. Venga, 1, el cruzadito. 2, el virgindán. 3, no sé, no me acuerdo la canción. Aún no te sabes la No letra. me sé la letra, tío. Es que yo soy menos gilipollas que no pasa. Perdona, pero que hablas argentino, chiquilicuatre. Bueno, hablamos a rato argentino, hablamos para en catalán, porque claro, yo soy el gilipollas en el fondo, tío. Yo a mí me fan de Chiqui Chiqui, yo no entiendo lo que pasa. Yo estoy acostumbrado a ver gilipollas, tío, y a mí me han foto un mal de cap, que he d'anar a Eurovisión, que no sé dónde andará, y que me sé la lletra, que me han quedado 3 vegades la lletra ya, tío, yo estoy que no me aclaro. No me aclaro, tío, es un merdeanazo això, tio. Una merda, tio. Queden preguntes encara, és que tenim un No, munt de jo preguntes. li faré una. Ja que fas tants personatges, amb quin de tots repoblaries el planeta? Ens pregunta la Maria de Barcelona. Más feliz, claro que sí, porque así la gente iría al menos con un destino marcado, con unos péndulos, todo el mundo tendría su péndulo y sabría, pues bueno, si tiene que ir al váter o tiene que ir pues al colmado cada momento, porque sabría lo que tiene que ser en cada uno de esos minutos de su vida. Bueno, en cambio ahora, el Mac los Félix políticos de todo el mundo autèntic, no saben dónde va. El Mac Félix autèntic ens Sí. explica que quan té un problema, abans d'anar al metge, s'ho consulta. El péndulo. I aleshores ell consulta si creu que allò que li passa li fa mal l'ull. Aleshores ell fa el pèndol, Exactamente. no tengo que ir al médico, pues no voy. Exacto. Sí. Cert, dels pèndols cert. Perquè oi que se li peten unes manetes als ulls? Cada vegada que subo en la consulta emisora, el pèndol i s'ha d'anar a me l'oculista. pongo un tabón en el ojo, me pongo algo, pues bueno, el péndulo me dice, sí, ponte esto, ponte el otro, Ara, te I pongo el las pèndol caras. diu, quin medicament? Sí, claro, tío, ¿qué te piensas? Que soy imbécil yo. ¿Qué Doncs dices, tío? amb